Hola, bon dia, soc la Bona Atrapat. Avui veurem una nova tècnica de cistelleria i veurem que és una art que no necessita pràcticament res de material ni d'eines. Necessitem les nostres mans i 4 eines més. Això la fa una disciplina molt nòmada, que sempre està en moviment i que no necessita de gaire res per realitzar-se. Avui veurem la tècnica de la lligada de 4. Aquesta és una tècnica que es pot utilitzar per moltes coses diferents. En aquest cas la aprendrem a fer en un model de prototip petit, però després es pot aplicar en peces de cistelleria, en aquest cas és en balca, es pot utilitzar per fer tapetes de sobretaula, cortines, alfombres o qualsevol material que necessiti ser agafat entre ell perquè no es desmunti. Es diu lligada de 4 perquè el que fem és anar amb 4 materials que es van entrenant entre ells i d'aquesta manera agafen el material que tenen a dins. El que necessitarem per fer la peça que aprendrem avui és el material amb el que voldrem treballar, que pot ser molt diferent en funció de la peça que vulguem fer. En aquest cas jo he seleccionat uns quants vímets gruixuts i després un cordill d'espart que he fet jo, tintat amb índigo, però això podria ser qualsevol tipus de corda, cordill o altre material amb el que fer la lligada. I després unes tisores per tallar el cordill. El primer pas que necessito per fer la lligada de 4 és seleccionar el material de la llargada que necessitem, amb el que teixirem. Si jo teixio un tros així, sempre selecciono una mica més de material per si de cas. I necessitaré 2 tires doble. Aquesta longitud podria ser una i després en faré una altra de la mateixa longitud. D'aquestes 2 tires doblades per la meitat en sortiran els meus 4 ramals de la meva lligada de 4. Llavors començo. El primer pas és, aquí on tinc la doblegada primera, que és on tinc el dit, col·loco el primer material de vímet. Per començar separo els 2 de sota, els separo i col·loco els 2 de dalt pel mig. I aquí fico un altre material. I apreto. Quan ajusto i apreto, treballo amb tots 4, els estiro tots 4. I ara torno a fer el mateix. Els de sota que venien junts, ara els torno a separar i els de dalt que venien separats els junto per venir pel mig. I lligo. El que hem d'anar mirant és que aquest teixit ens quedi molt apretat, per tant vaig estirant de manera regular tots 4 fils. També hem de mirar que el teixit ens quedi molt juntet entre ell i que vagi passant aquesta forma d'espiga que va quedant, que venen de fora cap endins, de fora cap endins, de fora cap endins. Col·loco un altre material. I ajusto. També, depenent del material amb el que fem la lligada, el teixit és més rígid i més difícil o és més tou. Llavors aquest cordill és molt gruixut, però jo puc treballar amb un cordill més finet i per tant el treball serà molt més fi i no hauré de fer tanta força per lligar-lo. Quan acabo o quan vull parar un moment per descansar i tornar-hi, el que faig és fer un nus aquí al final, senzill. Però sempre s'ha de mantenir aquesta tensió. Veieu que jo mentre parlo no deixo mai anar la mà, perquè m'ha de quedar sempre tensionat. Aquesta nostra peça experimental per aprendre la tècnica de l'encadellada de 4 la deixarem així. Jo ara faré un tall aquí que em quedin uns flecos a la peça. Ja tenim la peça de mostra acabada. Hem pogut veure com es fa l'encadellada de 4 amb aquest prototip que hem deixat desbarrocat, però aquesta peça en realitat la podeu fer, dissenyar i es pot prototipar per fer diferents coses, en funció del material que triem i del tipus de lligada que fem. Doncs espero que us hagi agradat la lligada de 4 i que li pugueu treure partit amb els vostres dissenys.